concentrats, eh? Toma. L'azul és el color i el nom triat pel nou espai d'art de la Marta Polo, un color que s'identifica amb la filosofia de treball de l'artista, molt lligat al planeta i que dona importància al seu ambient. Tant és així que l'entorn del taller està impregnat de natura i de música. El que vull és portar el dibuix molt a l'abast, penso que és tot un món, i portar-lo a cotes altes, perquè abans se sabia molt de dibuixar. Hi ha possibilitats infinites amb un llapis, amb un carbó, amb un pinzell fent aguada, fent amb tècniques senzilles, podem fer coses precioses. I penso que avui en dia s'han complicat massa les coses, sembla que cal molt material, es parla molt de la tècnica, però amb molt poca cosa es pot fer molt. En aquest sentit, sóc una persona que té un enfocament més en profunditat que no en amplitud. A més de difondre i elevar el món del dibuix, l'Azul també serà un espai per a exposicions que difonguin la cultura del món de l'art amb una funció d'entreteniment. També la dansa prendrà el seu protagonisme fent del taller una sala interdisciplinar. Marta Polo ha pogut dur a terme aquest projecte gràcies al finançament de la Fundació Acció Solidària contra l'Atur, que li ha fet un préstec al 0% per les despeses. Obertes ja les portes de l'Azul, només cal esperar que aquest petit racó del barri de l'Estalvi s'ompli d'art.